Miguel Badia queda detenido. L'any 22 havia triat un camí. Soldat de Catalunya, afiliant-me a Estat Català. Catalans, proclamo la República Catalana. Vaig ser el nou president. Podries entrar a formar part de l'ordre públic si així ho vols. Només vull veure comprar el nostre ideal. Diuen que tortures a joves. Vinga, et toca. Quan em vas dir que dirigís l'ordre públic sabies que m'havia d'enverdar. Tenim aquesta autonomia. Podríem tenir la República Catalana.